Mann, mach was. Moltes ganes. Pues molt bé, han participat molt bé, s'han implicat, superbé, una a cada taula. La Judit tenia més feina que havia de fer ella sola, que jo li explicava l'instrucció que havia de fer ella, i la Sara, bueno, és més petita, doncs jo li tenia que anar, estar més a sobre, no? Però ja forma part, de la prova. I rei, molt bé.